Capítol 120. Com el fariseu murmurava dins del seu cor i el seu senyor li dona a entendre qui era aquella singular dona. El fariseu, escandalitzat, es mirava tota aquesta escena amb fàstic i veient que el senyor, tan bon punt aquesta dona es llança als peus de sa majestat, permetia que aquella dona el toqués i s'estigués tan llargament als seus peus. El fariseu començà a perdre la devoció i la bona opinió que tenia del Senyor i, rondinant interiorment, deia: «Oh, si aquest fos tan gran profeta com jo em pensava, hauria conegut qui és aquesta dona i quina és la seva fama, car tots sabem que és una gran pecadora».